Dia dur pels habitants de Foixà. Darrere l'alegria d'un foc que per fi està controlat i ha quedat un rastre de destrucció i cendra i un olor de cremat difícil d'oblidar. Aquells paratges que eren verds avui són grisos i tardaran temps en tornar a ser com abans. El foc del Baix Empordà va entrar aquest dimecres en fase de control, però no està extingit. Encara fumeja alguna soca i de tant en tant s'escolten les sirenes que assenyalen que s'ha encès una brasa. La nit de dimarts a dimecres ha estat tranquil·la, dominada per un silenci estrany, el buit que han deixat els animals de bosc fugits o morts. Amb la calma del sol matinal ha estat hora d'assumir els danys que dilluns s'intuïen i dimarts es podien copsar. Foixà ha estat el municipi més afectat pel foc. De fet, comptabilitza més de la meitat de les 551 hectàrees cremades. Segons dades dels agents rurals, 378 d'aquestes són forestals. La tasca dels equips d'emergència ha estat de nou clau i n'hi ha que ho poden dir en primera persona. El foc va arribar a tocar de casa seva. Els bombers han fet una bona tasca perquè l'han controlat en tot moment, eh? O sigui que han estat al peu del canó perfectament bé. Malgrat que es doni per controlat l'incendi, el govern català manté activat el pla Alfa 3. La sequera segueix sent extrema i el risc d'incendi elevat. El Departament d'Interior ha demanat extremar la precaució. Encara és una època doncs, que la gent del món de la pagesia, de l'agricultura, aprofita per fer cremes controlades. Ja sabeu que tenim declarat el pla Alfa 3, però és que, per exemple, hi vàrem tenir un ensurt doncs, a la zona de Mer, doncs, també perquè hi va haver-hi una crema de terrostolls. Jo els demanaria, en una situació com la que tenim aquesta setmana, sisplau, s'abstinguin de fer cremes. La tramuntana, una tardor molt seca i una humitat relativa que no es veia des de feia un segle, van formar un còctel explosiu que es va trobar amb una metxa eficaç, un bosc brut. La gran pregunta, que també es va fer el 2012 a l'Alt Empordà i que encara no s'ha respost, és com gestionar uns boscos que avui per avui no tenen un rendiment econòmic. Els veïns que van veure les flames sota casa seva en són més conscients que mai. La sensació és que connectes molt amb una realitat, que és la del foc, i que, en definitiva, et dones compte de que hem d'anar amb molt cuidado amb el bosc, perquè realment és un perill per a moltes persones, i per la seguretat, i per la vida, i per tant, això s'ha de tindre molt present. És una cosa que et dones compte, al viure aquesta realitat et dones compte de tot això, no? De que hem de ser conscients de que el bosc s'ha de cuidar, s'ha de netejar, i a més hem d'anar amb molta cura quan anem a bosc. Això és el que... Les conclusions que treus són aquestes. El bosc s'ha de netejar i les rieres també. Diversos ajuntaments, com el de Colomers, ja han tret la targeta vermella a l'Agència Catalana de l'Aigua. Es queixen que les lleres estan descuidades i que ara, després del foc, amb canyissars i troncs al mig, són un tap fatal si mai venen riuades. El conseller de Territori, Santi Vila, els ha donat la raó durant la visita que ha fet aquest dimecres a la zona zero de l'incendi. Crec que els alcaldes tenen raó quan diuen que el govern de Catalunya hem de ser més proactius encara en relació al manteniment de les lleres dels nostres rius, i en aquest sentit, de fet, ja n'érem coneixedors, i el pressupost que està en aquests moments en tràmit parlamentari contemplava una partida important per afrontar el manteniment, neteja de lleres, de 200.000 euros. Així ho farem, per tant, segur que el primer trimestre de l'any es donarà resposta al que ara ha aflorat, que és un tema necessari. Mentrestant, i malgrat la calma que es respira a Colomers, Vilopriu, Jafre i Foixà, l'incendi més gran que mai ha patit Catalunya un mes de novembre segueix sense estar extingit. Els bombers són optimistes perquè no hi ha flama i confien en tancar una carpeta que mai s'hauria d'haver obert.